El servei social era obligatori per sortir a l'estranger i per treure't el carnet de conduir. Només per aquestes dues coses. Si tu no tenies interès en sortir a l'estranger i no volies conduir, no calia que fessis... Jo, en principi, no pensava fer-lo fins que em va sortir aquesta oportunitat de sortir fora.